Bon dia a tothom. Benvingut i benvinguda al Time Use Week 2025. Un punt de trobada d'acció i de reflexió sobre els polítics de temps. És un plaer estar aquí amb vosaltres, que ens acompanyen presencialment i també en aquella que estan en el streaming. Volia començar l'acte d'avui amb una salutació molt especial a les autoritats que els acompanyen, als representants institucionals que han coorganitzat aquest acte de Time Use Week 2025. Notablement, la consellera d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat de Catalunya, honorable senyora Eva Menor, la tinenta d'Alcaldia de Drets Social, Promoció Econòmica, Treball, Feminisme i Memòria Democràtica de l'Ajuntament de Barcelona, senyora Raquel Gil, el diputat delegat de Cicle de Vida i Comunitat de la Diputació de Barcelona, el senyor Javier Silva Pérez, la consellera delegada de Política Social i d'Igualtat de l'àrea metropolitana de Barcelona, la senyora Olga Morales, la directora de la Time Use Initiative, la senyora Marta Junquer, així com a Catalunya Internacional, representada per la seva secretària, senyora Laura Foster. Recordeu que tenim la traducció simultània a castellà i a l'anglès. Si la necessiteu, podeu activar-lo al canal. Ara iniciem l'acte a la sessió inaugural institucional i convido al faristol al senyor Javier Silva Pérez, diputat delegat de Cicle de Vida i Comunitat de la Diputació de Barcelona. Bé, molt bé, moltes gràcies. Bon dia, consellera, tinenta, consellera delegada, directora de la Time Use Initiative i tota la gent que avui ens acompanyeu aquí. És un honor donar-vos la benvinguda en nom de la Diputació de Barcelona a aquesta nova edició de la Time Use Week i en compleu fer-ho a casa nostra, evidentment. Aquí al Paraninf de la Diputació de Barcelona, que és un espai que hem cedit per aquesta jornada inaugural d'una setmana del temps que enguany, a més, posa el focus en un repte de màxima actualitat, que és el paper del temps en l'era de la intel·ligència artificial. I és que la transformació digital, que és alhora una transformació social, pot obrir noves oportunitats, però, evidentment, i això ho sabem tots, comporta el risc d'accentuar també les desigualtats que ja existeixen. Per això, com a institucions, el que hem de fer és tenir el repte i tenir la responsabilitat de vetllar perquè les transformacions tecnològiques que estan passant estiguin al servei del benestar i de la cohesió social i del dret al temps i les cures. Amb la mirada posada en aquest context, cada vegada més digitalitzat des de la Diputació, seguim treballant en l'impuls dels plans locals d'organització del temps i avançant en el desplegament de noves mesures en el marc del projecte cap a un nou sistema públic de cures a la comunitat. Tenim al davant l'oportunitat per fer que els avenços tecnològics esdevinguin una eina que vingui per democratitzar el temps, les cures i construir comunitats més justes, sostenibles i cohesionades. En aquest sentit, des de la Diputació enguany estem culminant una prova pilot molt interessant d'aplicació de la guia dels plans locals d'organització del temps als municipis, concretament de Sant Adrià del Besòs i el Prat de Llobregat, per perfeccionar la metodologia i poder oferir als ens locals una eina més útil i adaptada. Aquesta tarda, de fet, us en parlarem en detall, al taller on participem, i el proper dimecres, en el marc del BID, també podreu conèixer l'experiència de Sant Adrià de primera mà. I en aquest marc, també esperem amb gran interès els resultats de la nova enquesta catalana d'usos del temps, que està sent elaborada per l'IDESCAT i que ens permetrà fer diagnòstics més precisos i poder avançar també en la construcció de polítiques ajustades a les necessitats reals de la ciutadania i, evidentment, acompanyar els ajuntaments, que és el que fem a la Diputació en aquest àmbit. I seguim, evidentment, compromeses amb la xarxa de governs locals i regionals per les polítiques del temps i també amb l'impuls de la declaració de Barcelona per les polítiques del temps, perquè tot plegat és reflex del nostre compromís en aquest àmbit. Volem continuar fent, mica a mica, petjada a petjada, i presa de consciència sobre la importància d'un ús del temps més just i més equilibrat.
Avui el que fem, evidentment, és reafirmar el nostre compromís per posar el temps al centre de l'agenda política per construir societats més igualitàries, resilients i més sostenibles. Gràcies i benvinguts, benvingudes a la Time Use Week 2025. Muchas gracias, señor Javier. Ahora convido al faristol la señora Marta Junquet, directora del Time Use Initiative. Benvingudes i benvinguts a la gran trobada mundial de polítiques del temps. Aquest any celebrem la 11a edició de la Setmana dels Horaris i el Temps i especialment volia donar la benvinguda per fer-se un forat a la seva apretada agenda a totes vosaltres, però especialment a la molt honorable consellera Eva Menor, a la tinenta d'alcaldia, a Raquel Gil, al diputat delegat de la Diputació, en Javier Silva, i la consellera delegada, l'Olga Morales. Jo avui us explicaré per què hem parlat de dret al temps en l'era digital, però abans volia començar amb una cosa que és fonamental, que és donar les gràcies. I en primer lloc volia donar les gràcies a les institucions i a les organitzacions que fan possible la Time Use Week. Fa 6 anys que hem anat signant un conveni, any rere any, per posar les polítiques del temps no només a l'agenda catalana, sinó també posar-les a l'agenda global. Gràcies al treball conjunt, hem aconseguit que avui Catalunya, Barcelona i els seus municipis i organitzacions siguem referents mundials en polítiques del temps i fonts d'inspiració per moltes persones. Avui tenim persones que estan aquí de fins a 46 països de tot el món. Fa 4 anys això era impensable. Així que moltes gràcies especialment a la Generalitat de Catalunya, a l'Ajuntament de Barcelona, a la Diputació de Barcelona i a l'AMB i als seus equips que ho fan dia a dia possible. També gràcies a Catalunya Internacional perquè any rere any anem col·laborant i especialment perquè avui portem la segona edició de programa de visitants internacionals, on ens brinda l'oportunitat de portar 6 persones que vinguin aquí a conèixer què estem fent i després puguin ajudar a replicar-ho. Tenim representants del Banc Mundial, avui aquí, tenim representants dels centres d'innovació de la Xina i d'Anglaterra, tenim la mare de les enquestes de polítiques del temps, avui aquí amb nosaltres, i també noves ciutats que s'han omplert a la xarxa, com la regió de Marmara. Gràcies també a la Comissió Europea, que finança el projecte de Time for All, amb el qual col·laborem moltes ciutats europees, i sobretot gràcies a les persones ponents i als que esteu aquí, que avui heu dedicat un temps del vostre dia a prioritzar i ser part activa del dret a temps. Amb les activitats d'aquesta Time Use Week, entre les que farem aquí i la que es faran al conjunt del territori, esperem arribar a gairebé 3.000 persones que directament estaran impactades per les activitats. Però avui, ara ja us he dit gràcies, així que gràcies a totes per fer-ho possible, avui m'agradaria parlar de per què parlem d'aquest títol, el dret al temps en l'era de la intel·ligència artificial. I volia començar amb una pregunta. I us demanaré que aixequeu la mà. Qui ha dit a l'última setmana no tinc temps, no em dóna la vida, necessito més hores al dia? Qui ho ha dit a l'última setmana? Podeu aixecar la mà? Sí? Doncs és evident, tenim un problema amb el temps. I afortunadament o desafortunadament no només el tenim nosaltres, sinó que el té la majoria de la població. El 80% de la població declara que té una mala relació amb el temps, que no se senta satisfet o satisfeta. Per tant, tenim un problema amb el temps i hem de buscar un nou equilibri. Havia preparat unes slides, però veig que no hi són, no passa res. Aquí us volia ensenyar un parell d'exemples, de que no només ho diem nosaltres els que estem aquí, sinó hi ha portades de tot el món
que diuen que tenim pobresa del temps, que tenim aquesta mala relació amb el temps. I per això avui volíem preguntar i us volíem utilitzar aquests dies que comencem avui en pensar com seran els usos del temps en el futur. Us demano que parem totes 10 segons. Com ens imaginem que en el futur ens agradaria que ens organitzéssim millor la mà, que ens organitzéssim millor el temps per assegurar que tenim dret al temps? Sí? Segur que moltes de vosaltres esteu dient m'agradaria tenir més temps per viure, més temps per descansar, més temps per estar amb les persones que ens estima, per poder anar al metge. Sí? Coses molt bàsiques. Doncs justament el que us volíem demanar des de les organitzacions que organitzem la Time Use Week és que utilitzem aquesta setmana, aquesta Time Use Week, per pensar conjuntament i establir horitzons d'esperança. Horitzons que ens diguin que el dret al temps ha d'arribar a tothom en l'era digital. Hem de deixar enrere aquest triangle famós de les 8 hores, on és una organització que això es va inventar fa 200 anys. 8 hores per descansar, 8 hores per dormir, 8 hores de lleure. Hem de deixar enrere això i hem d'avançar cap a una nova organització del temps. Aquests dies ens preguntarem, entre totes i totes, què podem fer per tenir més temps per viure? Què podem fer perquè les cures siguin reconegudes com un element necessari per la vida? Què podem fer per assegurar que dormim com a mínim 8 hores al dia? Això ho necessitem tots els humans per funcionar més bé. I com podem fer el futur del treball més racional i reduir les hores que hi dediquem? Són preguntes que ens preguntarem i que hem de tenir una resposta, hem de tenir una visió conjunta, perquè tenint una visió conjunta podrem dir com volem viure a l'època de la intel·ligència artificial, a l'època de l'era intel·ligent, de l'era digital. I amb això acabo només dient-vos que som realistes, que sabem que queda molt per fer i que el context polític i econòmic és molt incert. Però també tenim bones notícies fruit d'aquest treball que hem anat fent conjuntament en els últims anys. Per un cantó, la xarxa de ciutats de governs locals, que fa 4 anys érem 7 membres, a dia d'avui hem aconseguit que tingui 50 membres al voltant de tot el món. S'han format ciutats com Istanbul, com Braga, com Bogotà. Tenim ciutats ja de tot el món i això és fruit de la feina feta conjuntament. També la Declaració de Barcelona, que és aquest marc que ens uneix a totes, que diu que reconeixem el dret al temps com un dret que hem de posar a les agendes, hem aconseguit que el firmin ja més de 200 organitzacions internacionals, recerca, ens d'empreses, ens locals i també organitzacions internacionals. Per tant, hem avançat, anem en el bon sentit. Cada cop hi ha més polítiques del temps i cada cop estan més al centre. Javier abans parlava que esteu tirant endavant uns plans perquè tots els municipis ho tinguin a l'agenda. Hi ha ciutats que teniu una regidora, un regidor en polítiques del temps. Per tant, cada cop anem més cap aquí. I també és un tema cada cop més mainstream, que en parla tothom, especialment els joves. Per tant, amb tots aquests elements, agafem aquesta onada d'esperança i utilitzem aquests debats de la Time Use Week per assegurar que en l'era digital el dret al temps arribi a tothom. Sense més, desitjar-vos una molt, molt bona Time Use Week a tots i a totes. Moltes gràcies, senyora Marta. Ara dono la benvinguda al faristol a la senyora Olga Morales, consellera delegada de Política Social i d'Igualtat de l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Bé, bon dia a totes i a tots, consellera, regidores, regidors, bon dia a tothom. És un honor per mi poder inaugurar avui en nom de l'Àrea Metropolitana de Barcelona aquesta nova edició de la Time Use Week 2025.
l'esdeveniment internacional de referència sobre polítiques del temps. Des de l'àrea metropolitana estem convençuts que el dret al temps ha de ser un eix central de l'acció política. I avui us vull explicar com ho estem fent realitat. Vam ser pioners a aprovar l'any 2023 un pacte metropolità pel dret del temps, un full de ruta que avui compta ja amb l'adhesió del 83% de la població de l'àrea metropolitana. A més, gràcies al treball coordinat amb els municipis de la taula social metropolitana, estem fent visible que és possible avançar en una metròpoli més justa, cuidadora i cronosostenible i avançar en la reducció de les desigualtats existents, especialment en la pobresa del temps que patim les dones. Des de l'any 2022, l'àrea metropolitana ha ofert serveis d'assessorament en polítiques del temps a 8 municipis metropolitans: Montcada i Reixac, Sant Cugat del Vallès, Sant Boi de Llobregat, Esplugues, Barberà del Vallès, Sant Adrià del Besòs, Santa Coloma de Gramenet i l'Hospitalet. En tots ells ens ha acompanyat la posada en marxa d'una política del temps molt concreta. I en aquesta línia també hem impulsat el Pla Metropolità de suport a les polítiques socials 2024-2027, a través del qual ens hem subvencionat un total de 142 projectes amb un finançament global de 30 milions d'euros. D'aquests 33 projectes es centren específicament al temps de les cures i la conciliació, amb l'objectiu de reduir la pobresa del temps de les dones. Es tracta d'iniciatives que incorporen mesures de suport a les cures i actuacions que impulsen un teixit productiu sensible al dret al temps, fomentant polítiques de conciliació i d'organització del temps del treball. Som conscients que sense temps no hi ha igualtat real mai. El dret al temps està profundament connectat amb les desigualtats socials i el gènere, perquè la pobresa econòmica i la pobresa del temps són dues cares d'una mateixa realitat. La feminització de la pobresa no és només la manca de recursos econòmics, és també la manca de temps per descansar, per formar-se, per participar i per gaudir d'una vida plena. Les dades ens ho confirmen. Un 21% de la població viu en situació de pobresa de temps i d'aquest percentatge s'enfila fins al 35% en el cas de les dones, que tenen més responsabilitats a les cures. I sabem què significa això? Jornades dobles o triples en alguns casos, menys oportunitats laborals, menys temps per nosaltres mateixes i més ric de precarietat ara i per la vellesa. Enfront d'aquests reptes, l'àrea metropolitana de Barcelona, la nostra aposta és clara: treballar de la mà dels municipis i del teixit econòmic i social per garantir que cada ciutadà, i en especial les dones, disposin d'un temps necessari per viure amb dignitat, per tenir cura i ser cuidat, per créixer i, en definitiva, per tenir el dret a ser feliç. Per finalitzar la meva intervenció, vull compartir amb tots i totes els propers mesos que presentarem a l'àrea metropolitana la Declaració Metropolitana contra la feminització de la pobresa i per un treball de qualitat amb les dones. Una eina que ens ajudarà a visibilitzar aquesta realitat, a reforçar el compromís polític i institucional i a impulsar accions concretes que garanteixin oportunitats laborals dignes, la corresponsabilitat en les cures i la reducció efectiva de la pobresa al temps i econòmica que afecta sobretot a les dones. Voldria tancar la meva intervenció convidant-nos a fer plegats un exercici de reflexió. Us demano durant un instant que deixem de banda les nostres presses i ens regalem un espai simbòlic de pausa. Us convido a que tanquem tots junts els ulls i pensem durant un minut, pensarem en
com seria la teva vida si disposessis de més temps per a tu? Pensem en els nostres ritmes diaris, la teva feina, les teves obligacions. Pensa en el temps que ens queda, en el temps que et queda. Imagina aquest temps per gaudir amb la teva família, amb els teus amics, amb els teus hobbies, temps per estudiar, per cuidar-se, per descansar. Imagina nous ritmes de vida, més saludables, més igualitaris, més sostenibles i, sobretot, més eficients. Què necessitem canviar com a societat per fer-ho possible? I, sobretot, què pots fer tu en el teu entorn més proper? Respirem, doncs, i recordem que el temps és un dret i que totes i tots tenim el deure i la responsabilitat de fer-ho efectiu. Després d'aquest minut de silenci i de reflexió compartida, us convido ara a participar a la Time Use Week 2025, a inspirar-vos amb les experiències que coneixerem, a fer-les vostres, a transformar-les en polítiques i projectes que millorin el dia a dia de la ciutadania i de les nostres pròpies vides. Moltíssimes gràcies i bona Time Use Week 2025. Gracias, señora Olga Morales. Continuem y convido al faristol la señora Raquel Gil, tinenta d'Alcadia de Drets Social, Promoció Econòmica, Treball, Feminisme i Memòria Democràtica de l'Ajuntament de Barcelona. Bon dia a tothom. És un plaer tornar a estar aquí amb la inauguració de la Times Use Week. Agrair a les diferents institucions, no diré els noms, ja ens han citat amb les intervencions que m'han precedit, però crec que és important que estiguem aquí i que es vegi no només que avui estem per fer la presentació institucional, sinó que el que passa avui és fruit de la col·laboració entre les diferents administracions i del compromís que totes tenim amb les polítiques del temps. Vull començar agraint no només a les persones que ens acompanyeu avui, sinó als diferents equips de cadascuna de les administracions que ens ajuden cada any i ens empenyen per arribar a trobades com aquestes. La Marta ha fet una reflexió quan parlava sobre el temps. Jo m'hi vull agafar amb això que ens feia ella, que ens feia pensar, perquè ella parlava de la importància de la tecnologia i de la intel·ligència artificial, que és, al cap i a la fi, una part del context amb el que ens movem tots com a persones. I jo vull posar aquest accent en el context, perquè si només parlem de temps i no expliquem tot el que passa al voltant, és allò que cada any ens trobem aquí i repetim. Jo l'any passat recordo que a la meva intervenció parlava que parlar de temps era parlar de vida. Avui no vull parlar de vida perquè ja ho vaig fer l'any passat, però sí d'aquest context a manera àmplia. Aquest març, crec que era, hi havia un programa en un canal americà que explicava que hi havia alguns llocs d'Europa que estaven parlant d'implantar una jornada laboral de 4 dies. I ho explicàvem com qui explica una excentricitat que passa en un altre lloc del món. Recordo que feien un zoom, 15 països a tot el món, amb un mapa mundi, que anava fent un zoom cap a Europa i dintre d'Europa sortien uns puntets amb els països que estaven parlant o que començaven a parlar de la jornada de 4 hores. Llavors van fer un exercici, a banda d'explicar això, que els europeus eren molt estranys i que a més hi havia uns europeus que encara ho volien ser més. Van fer preguntes a persones de classe treballadora de diferents espais d'Estats Units i els hi preguntaven què faries si la teva feina passés a ser només de 4 dies. La sorpresa, com a mínim per mi, com a europea rara, és que la majoria de gent contestava buscar-me una altra feina. Buscar-me una altra feina. I això té a veure amb el context. Havien de buscar una altra feina perquè no tenen uns serveis públics que els garanteixen coses que nosaltres aquí a vegades donem per fetes i per segures, però que no ho són. I si no, que els preguntin als grecs que estan tornant a negociar si passen de treballar de 8 hores diàries a 12.
no? I crec que això és important, parlar de context. I parlant és parlar de mobilitat, és parlar de dret a la cura, però també és parlar dels serveis públics que fan possible que les persones puguem fer la cura, és parlar d'educació, és parlar de negociació col·lectiva, és parlar de temps de treball. I això és doblement important no només perquè ens genera un context, sinó perquè a l'hora de canviar coses també en polítiques del temps no podem perdre de vista que necessitem ajustar totes aquestes coses a la vegada. Està molt bé que les dones aixequem la mà i expliquem què vol dir tenir pobresa de temps, perquè som les que més ho patim, però si no fem que la resta de gent entengui que això ens afecta a tots com a societat, continuarà sent un problema només de dones i, per tant, la resposta serà molt més complexa que arribi. Crec que és més important que mai que quan parlem de temps parlem de mobilitat, de serveis públics, de com organitzem les ciutats, de com organitzem l'educació, de com el temps de treball, de com organitzem les nostres empreses, de què vol dir productivitat, de com la millorem, perquè si no introduïm el factor de temps en tots i cadascuna d'aquestes qüestions, ens trobem un cop l'any, ens expliquem el que hem avançat, veiem el que ens falta per avançar, ens frustrem una mica, ens animem molt també, però no avancem al ritme que hauríem d'avançar. I continuem sent una cosa anecdòtica que apareix allà en un mapa del món d'una gent que pensa en el temps quan l'afectació i la pobresa del temps afecta a la resta del mapa mundi també, però tothom ho gestiona de maneres diferents. Aquí les administracions tenim molta responsabilitat i fem coses, i l'Ajuntament de Barcelona és pioner en moltes d'aquestes polítiques. Justament la setmana passada presentàvem un informe intern on analitzàvem més de 83 mesures que diferents departaments de l'Ajuntament posen en marxa que, sabent-ho o no, tenen una implicació directa amb les polítiques del temps. Tenim la Times Use Week, tenim altres elements que anem treballant des de com organitzem els equipaments, des de quins són els horaris a la interna i a l'externa que donem com a administració, i tenim molts reptes. Un d'ells és la tecnologia, i també és un dels temes que parlareu a bastament aquests dies, i és un repte que és com fem que la tecnologia estigui al servei de les persones i no al revés, que sembla molt fàcil de dir, però al final acabem tots esclavitzats per uns horaris, per una capacitat de fer més, per una productivitat malentesa, si em permeteu la meva opinió, quan podríem estar mirant realment com tenir aquesta tecnologia al nostre abast ens fa la vida una mica més fàcil i ens ajuda a generar aquests espais per poder respirar i tenir més temps. Segur que amb tantes persones expertes de tants llocs del món aconseguirem sortir amb moltes més idees i amb idees més ajustades, així que estarem amatents a totes les coses que puguem treballar aquí i després amb la seva implementació. Sabeu que teniu un aliat amb les institucions d'aquest país, jo diria que amb totes, molt ben representades, en el cas de l'Ajuntament per segur, i en tot cas espero que l'any que ve, quan ens tornem a veure a la Times Use Week, haguem pogut estar un pas més a prop d'arribar a aquesta justícia de temps que al final és la que ens farà tenir societats més sanes, més justes i amb aquesta possibilitat també de tenir processos vitals que siguin més respectuosos amb qui som i sobretot amb qui volem ser. Gràcies a tots i totes. Moltes gràcies, senyora Raquel Gil. Per tancar aquest bloc institucional, tinc el plaer de convidar al faristol la honorable senyora Eva Menor, consellera d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat de Catalunya. Bé, molt bon dia a tots i a totes. No faré un recull d'autoritats, però sí que m'agradaria també, igual va començar la Raquel, donar les gràcies a totes les institucions que avui estem aquí, no només per fer aquesta jornada inaugural, sinó per manifestar un compromís col·lectiu i amb una col·laboració també públic-privada, amb una entitat que porta molt de temps treballant a aquesta distribució més equitativa de l'ús del temps, com és la Times Use Initiative. Moltes entitats, l'AMB, l'Ajuntament de Barcelona, a la Diputació de Barcelona, a la Generalitat de Catalunya, que ens apleguem aquí per també manifestar i fer un compromís col·lectiu de continuar treballant en una agenda pública per un compromís d'una distribució molt més equitativa del temps. Raquel Gil, que jo l'admiro moltíssim, a més jo no sé si és perquè passem molt de temps plegades, però tenim una manera molt similar de concebre la política pública, ha dit una cosa que estic molt d'acord,
I és veritat que les dones no tenim la responsabilitat, o les polítiques feministes no tenim la responsabilitat de distribuir de manera equitativa el temps. Però sí que sense perspectiva feminista i sense la perspectiva de gènere mai es podrà fer un ús equitatiu del temps. Perquè mireu, ja no només perquè la pobresa del temps té rostre de dones, hi ha 1000 informes que no passaré a distribuir, sinó que té molt a veure amb aquesta estructura, amb aquesta manera estructurada i estructural de distribuir l'ús del temps, que té molt a veure amb el que ens dediquem nosaltres, que es dediquen els nostres companys homes, que s'han perpetuat en el temps i que fa que el temps o la dedicació al treball reproductiu que fem les dones tradicionalment ha fet que sigui un treball molt menys valorat socialment, valorat econòmicament. Això té una repercussió a la pobresa de les dones, té també repercussió en la incorporació de les dones al treball productiu, que sí que és el remunerat, i això perpetua les desigualtats. El títol d'aquesta jornada, que em sembla molt adequat i molt oportú, que és com parlem de l'ús del temps aprofitant la irrupció de la intel·ligència artificial i de la digitalització, sens dubte és una oportunitat molt valuosa d'una distribució més equitativa del temps, però si no incorporem la perspectiva de gènere perpetuarem les desigualtats també en la distribució del temps. Perquè mireu, la intel·ligència artificial, que sens dubte ens donarà moltes eines per millorar la nostra vida, no té perspectiva de gènere, perquè només un 11 o un 17% de les dones ens dediquem a produir intel·ligència artificial, ens dediquem al treball tecnològic i només un 17% de les dones estem a incorporar-nos a la formació professional en informàtica, que serà la que nodrirà també aquesta intel·ligència artificial i digitalització, i per tant sense una perspectiva de gènere i sense la incorporació de les dones a la tecnologia i a la digitalització i per suposat a la intel·ligència artificial probablement serà un dels vectors perpetuadors de desigualtats, també perquè esperem que dintre d'uns anys el 75% de les feines estaran digitalitzades, més del 25% de les feines ja no s'entendran sense la tecnologia i el 75% de les ocupacions també estan relacionades amb la tecnologia i podem perpetuar aquestes desigualtats. Això ho dic com a títol de reflexió. Què estem fent des de la Generalitat de Catalunya o què estem fent des del nostre departament? Crec que nosaltres tenim una responsabilitat molt important en un nou pacte social del temps, que passa necessàriament per una agenda catalana de corresponsabilitat i conciliació. Perquè la distribució també del temps del treball determina molt quines són les distribucions després del temps que no dediquem al treball. I sense aquesta perspectiva de gènere no ho farem. La corresponsabilitat entesa no només des de la perspectiva de l'àmbit privat, per suposat, hem de masculinitzar el treball de cures, és la corresponsabilitat entesa des d'una perspectiva social, és a dir, tota la societat en el seu conjunt s'ha de corresponsabilitzar d'allò que tenim la responsabilitat atribuïda en exclusiva a les dones. Això passa per dignificar el treball de cures, això passa per institucionalitzar el treball de les cures. No passa només perquè les dones disposem de temps per fer cures, sinó perquè les institucions es responsabilitzin d'aquest àmbit. Passa per millorar la retribució d'aquest sector, passa per retribuir-lo i remunerar-lo perquè no està remunerat. I això no només té un impacte en la nostra vida, també té un impacte en el benestar col·lectiu i també en l'economia. Això està mesurat. La manca de retribució econòmica del treball reproductiu està mesurat econòmicament i té un impacte en el PIB de 250.000 milions d'euros. És un 17% del PIB. Per tant, també té un impacte a la riquesa col·lectiva. I també passa per fer un acord de conciliació amb els agents socials amb una triple mirada, enfocada posant a les persones en el centre, posant el sector productiu en el centre també, la mida de les empreses és molt important, el sector productiu al que ens adrecem també és molt important, i posant també el territori en el centre, perquè també hem de pensar en clau territorial. Perquè també com distribuint els usos dels temps tindrà impacte també en la sostenibilitat ambiental, perquè reduirà els desplaçaments, també millorarà l'impacte en el medi ambient i resoldrà problemes també estructurals com pot ser el despoblament de determinats territoris. Per tant, nosaltres us proposem, de cara a l'any vinent, que vindrem en el 2026 amb un paquet de mesures concretes, treballar plegats i plegades amb aquesta agenda catalana, perquè ja s'està treballant, hi ha bons exemples que també volem aflorar, per una distribució més equitativa del temps, passant per un acord de corresponsabilitat i de conciliació, posant el focus a les persones, posant el focus a les empreses, fer-lo de manera acordada i col·laborativa i també el focus en el territori.
perquè només amb una distribució més equitativa de l'ús del temps, en condicions d'igualtat, serà la clau per crear un benestar col·lectiu. Només quan el temps s'organitza amb justícia, amb perspectiva de gènere, la igualtat es fa realitat. Moltes gràcies i molt bona feina.